que ara la Cobla ens interpretarà una sardana i després seguirem amb l'acte d'homenatge i entrega de medalla d'or a en Joan López. Podríem tornar més de pressa i perquè si veieu que a veure el cel està molt, molt negre i no ens enganxi la pluja. Gràcies. Tot llest, ja? Un corredor. Que pet que diu que si no, que no és per voler. No sé què, ara no tinc memòria per tu. Jo és un senyor. Thank you.
de no fer-nos nous, eh? Perdó. Com ens muntem? Joan, cap aquí. Què tal? Tot bé? Sí. Bé, bona tarda a tothom. Un moment d'atenció, si us plau, que procedirem a l'acte d'entrega de medalla en Joan, la medalla d'or en Joan López. Primer de tot, ens sap greu i hem d'excusar en Carles Puigdemont, a l'alcalde de Girona, que molt de gust havia de venir aquí a donar la medalla i a presidir l'acte, però és clar, un alcalde de Girona i un diputat al Parlament de Catalunya sempre surten imprevistos. Ja ha tingut un imprevist important a la ciutat de Girona i li sap molt i molt de greu no poder estar aquí avui en el seu poble acompanyant a tot el poble i acompanyant sobretot en Joan López. Gràcies. La Vila de Mer, amb aquest senzill però sentit i merescut acte d'agraïment i reconeixement, entrega avui, diada de Sant Jordi, la seva preuada medalla d'or a Joan López i Grau. Donar la medalla d'or a una persona de Mer és voler adonar-se que algú ha fet una cosa important, important pel seu poble. Que algú, sense res a canvi, ha ajudat a la Vila de Mer a fer una mica més d'història, que ens ha ajudat a adonar-nos que tot plegat, tot el que fem, val la pena. Val la pena l'esforç, val la pena la generositat, el sentit de pertinença a un poble, val la pena l'amistat. És a dir, val la pena viure la vida en sentit d'esperança i d'il·lusionar-se per fer coses en favor de la gent, en favor de les persones. En Joan és aquell amarenc amarat d'estima vers el seu poble, vers el nostre poble, vers Amer, que amb la seva gran humilitat i constància, que amb la seva passió per Amer, desinterès i altruisme, ha construït un gran castell de records i de vivències i ens ha fet passar a tots, ens ha fet passar a tots els que ara estem a Mer a la història. Si algú d'aquí molts anys, diguem-ne d'aquí 100 anys, s'entreté a mirar tot el que ha construït en Joan, ens veurà a tots nosaltres. Veurà tot el que és i que ha fet aquest poble. La gent d'aquest poble que ha estat construint dia rere dia el nostre país i el nostre poble. Tot el que aquest poble ha viscut i ha patit, és a dir, el dia a dia. Veurà les celebracions, les festes, els homenatges, les millores urbanes, els edificis, els balcons, les finestres, les flors. Veurà els arbres, les fonts, les cases de pagès, les celebracions esportives, els petits animalons, els camins i els corriols, els viatges, és a dir, veurà a nosaltres, a tots nosaltres, i serà conscient que la gent d'ara varen viure el seu pas per la vida amb intensitat, plenitud i fermesa, sempre, sempre en favor de Mer. Per en Joan López, per la seva gran, gran, gran generositat, només podem tenir paraules d'admiració i d'agraïment. Ell no ha faltat mai a cap acte que es faci a Mer, sigui el que sigui, amb la seva càmera sempre penjada al coll, el seu silenci, la seva pulcritud ens ha fet a ser conscients de la magnitud de la seva obra, dels milers i milers de fotografies de la gent de Mer, els vídeos, els casets, els DVDs,
records i retalls de premsa, un arxiu de cròniques amarenques del segle XX i del segle XXI impressionant, impressionant i molt important. Si en alguna ocasió, involuntàriament, ens hem oblidat de fer-li arribar qualsevol programa de qualsevol acte organitzat, s'ha enfadat molt i ens ha baixat un ruixat que ens hem quedat tots esmaperduts. L'Udamer ho vol tenir tot, ho ha de tenir tot, no es pot oblidar res. I això ben mirat ha de ser així, i és així. Joan, en la teva immensa, immensa generositat, mai no has tingut un no per ningú, davant la colossal i preciosa feina que estàs fent en favor del nostre poble, davant la teva persona i manera de ser, et donem les gràcies amb aquesta nostra sentida medalla d'or. Gràcies, Joan, gràcies, un miler de gràcies i sincerament, t'estimem molt, que sigui per molts anys. L'alcalde ens llegirà l'acte en què el ple de l'Ajuntament va decidir entregar la medalla d'or a en Joan. Bona tarda. Després dels acords presos amb l'equip de govern de l'Ajuntament de Mer, tenim aquest acord que es va prendre en el seu dia. Això és el certificat d'aquest acord, que diu: Maria Pilar Fontàs i Mitjans, secretària accidental de l'Ajuntament de Mer, comarca de la Selva, certifico que el ple de l'Ajuntament, en sessió extraordinària, celebrada el dia 26 de febrer de 2015, va adoptar per unanimitat el següent acord. Proposta de concessió medalla d'or a Joan López i Grau. Vist la possibilitat de concedir la medalla d'or del municipi al senyor Joan López i Grau per la immensa tasca de recopilació d'informació gràfica i de recull de documentació del municipi de Mer de forma totalment voluntària. Vist la presentació conjunta per part del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya de Mer i el grup municipal de Convergència i Unió d'aquesta proposta, i en virtut dels articles 50.24, 190 i 191 del Reial Decret 2568/1986 de 28 de novembre, del Reglament d'Organització i Règim Jurídic de les Entitats Locals, es proposa el ple i l'adopció del següent acord. Primer, concedir al senyor Joan López i Grau la medalla d'or del municipi de Mer per la seva tasca fotogràfica i documental al servei d'aquest poble. Segon, comunicar el nomenament a l'interessat i citar-lo per fer-li entrega de la medalla i el diploma corresponent. I perquè així consti, expedeixo a l'interessat i citar-lo després el certificat amb el vistiplau del senyor alcalde a Amer 23 d'abril de 2015. La secretària accidental i vistiplau l'alcalde. I ara... com a primer detall, diguem-ne, de caire oficial, li entregarem perquè li quedi constància amb ell per sempre aquest document amb la qual se li otorgava aquesta medalla. Joan rep aquest document que t'acredita. Una mica més un costat, sisplau. No se us veu. Que hem de treure... O per aquí o per allà. Bé,
Continuem l'acte. Ara li farem entrega d'una altra meravella. A més, és terra d'artistes, ho sabeu, i de músics, no? Tenim dos artistes que han fet una meravella. Un pergamí, tot fet a mà, preciós, que l'ha fet la Maria Puigdemont, amb cal·ligrafia del seu pare, en Josep Puigdemont, i que ara la Maria ens explicarà una mica el significat, doncs, diguem-ne, d'aquesta petita obra d'art. El text és fet per en Narcís, que ell diu artistes, tots, és un treball entre tots, ell ha pensat l'escrit, llavors el meu pare ha fet la cal·ligrafia i jo he fet una mica el dibuix, una mica de retrat d'en Joan amb una mica de dels àlbums que hi té de fotografies que van derivant cap a cintes de vídeo i disquets i el llapis de memòria, tota l'evolució. I bueno, una cinta així de... I llavors l'hem marcat també a venir, o sigui, tot plegat també fet aquí més. Ja està, molt de caig. I ara per posar-los en coneixement a tot el poble de Mer del contingut d'aquest diploma honorífic que li farem entrega ara, us llegiré el text que hi ha en el mateix. Diu: la vida de Mer a Joan López Grau. De la teva gran estima i generositat per a Mer, hem après a valorar els nostres records i a deixar memòria d'avui pel demà. Agraïda la vila a lliure la medalla d'or. A Mer, 21 de març de 2015. Estimats artistes, avui Sant Jordi donarem una rosa a la Maria. Moltes gràcies. Una rosa a en Josep, sisplau. Josep Puigdemont, moltes gràcies. Bé, i per cloure l'acte, no sé si en Joan ens farà un discurs per finalitzar l'acte. Joan, no? Ens farà una foto, una fotografia. Bé, l'Albert, l'alcalde de Mer, lliurarà doncs ara la medalla d'or en el nostre estimat Joan López. Estimat Joan, estimat Joan, aquí davant tens el teu poble. Aquí davant tens el poble de Mer. Aquesta medalla te la dona tot el poble. Cada un dels que estem aquí formem part d'aquesta medalla perquè estem agraint el teu reconeixement per tota la tasca que has fet i que ja ha quedat prou descrita. Com a alcalde de la vila de Mer, em plau moltíssim ocupar aquest lloc avui per fer-te entrega d'aquesta preuada medalla d'or. Rep-la amb tota l'estima i amb tot el carinyo de tot aquest poble que t'estima de veritat. Joan López Grau, aquí tens la teva medalla d'or. Caràcter del Joan. De totes maneres, m'imagino que normalment ell està acostumat a fer sempre aquesta tasca callada tan important, però tan monumental, tan gegantina com ha fet el poble de Mer, i l'ha fet sempre en silenci, d'una manera solitària, però m'imagino que, a part d'això,
amb aquests moments que se li fa entrega d'aquesta medalla, alguna cosa ha de dir en un cap de Palestina. Endavant, Joan. Sí. No, mirar-li perquè ens faci una tot. Volia donar les gràcies a molta i molta gent i com que no tinc gaire memòria, he portat una llista per anar-los llegint tots, així no me'n descuidaré cap. Però penso que el millor encara plauria, coses que deixem estar. Gràcies a tothom. Fes-nos una foto, Joan. Ah. I ara el Joan farà una foto a tot el poble de Ter. Aquells actes tan íntims, tan nostres, tan peculiars, que fa que tot un poble s'uneixi avui les mans precisament per premiar el treball d'un home, aquest home, Joan. I ara per seguir i per acabar de celebrar aquesta Diada de Catalunya de l'any 2015, unim-nos tots plegats les mans i ballem sardanes. Endavant, doncs. Tota la plaça ha de ser un clam, tota la plaça a ballar sardanes. Endavant, amics, i visca Sant Jordi i visca Ter. També us vull recordar que per deixar una mica també d'agraïment d'aquesta diada, allà a les portes de l'Ajuntament tenim unes copes de cava que m'agradaria poder compartir amb vosaltres i fer tots plegats un brindis precisament doncs, per celebrar aquesta acta. Endavant, allà a les portes de l'Ajuntament teniu unes copes de cava preparades i uns dolços de ment com no. Gràcies per tot. Yeah.